Bona pregunta. Què seria l'estalvi ètic? Hi ha una definició d'amor, no? Que és donar-ho tot sense esperar res a canvi, no? 25 anys d'estalvi ètic és molt de temps. L'estalvi ètic és la primera experiència de banca ètica que una entitat financera du a terme a Espanya. És complicat, però a mi m'apareix que és imprescindible. Aquestes petites ajudes que dona Caixa Colònia han permès acabar de tirar endavant moltes coses que de vegades necessites una empenta final. No? Ens hem de situar a final dels anys 90, quan se van començar a xerrar de lo que era la banca ètica. Van anar un poc més enllà i van ser escoltats aquells sectors que tenien preocupacions socials o mediambientals. I van dir, això coincideix amb els nostres valors. I va ser l'any 1999, la participació de Càritas Diocesana de Mallorca, la Fundació de Salles i la Fundació Guillem Cifra de Colònia que van crear l'estalvi ètic. Sempre he estat en darrer que els meus dobbers no se malgastin, no? I quan vaig anar a la presentació aquesta, cosa que no m'havia convençut res del que hi ha, doncs vaig quedar sobtada de que això era una cosa que pareixia que era diferent, no? I a partir de llavors no m'he entès en ningú més que en la Caixa Colònia. Un client de l'estalvi ètic el que està fent és utilitzar mitjans financers. Una compte corrent, demana un préstec, genera una hipoteca, això genera uns guanys. I l'estalvi ètic, aquests guanys, els reparteix entre entitats i persones que se dediquen a aquests objectius de la cohesió social i del desenvolupament sostenible del territori. L'estalvi ètic, quan l'hem d'explicar, dèiem que se basa en 3 criteris. Criteris ètics, solidaris i de transparència. Ètics, perquè en els saldos dels comptes dels clients d'estalvi ètic concedim finançaments amb uns criteris ètics. L'any passat el govern va sacar un pla d'inversions per a entitats socials i varen presentar la construcció d'una nova residència. Per tant, quan nosaltres planteam que necessitem una financiació, Caixa Colònia està al nostre costat. És molt fàcil, molt senzill i molt pràctic per a nosaltres. Caixa Colònia s'encarrega de cobrar del govern el finançament d'aquesta construcció. Per tant, el que fa Caixa Colònia és adelantar el dobbets a l'entitat perquè pugui pagar les factures del treball que s'està realitzant, sense esperes. Tenim un projecte en marxa, que és la reforma d'una residència per persones amb discapacitat, en la qual tota la financiació que se ens ha concedit a través de la Conselleria de Benestar Social ho hem fet a través de Caixa Colònia. És un projecte molt maco i és l'únic servei que ens falta de tots els que podem oferir a les nostres persones i estem molt contents d'aquesta relació amb Caixa Colònia i amb l'estalvi ètic, perquè la veritat és que ens han donat unes condicions que realment per nosaltres és tot un suport. És com si fos un projecte a mitges. Solidari, perquè és el client que fa una aportació solidari que serveix per concedir una subvenció a una entitat social de les Illes. Yo conocí el Estalvi Ètic hace 5 años por el 20 aniversario en el que se me encargó hacer un corto documental sobre cómo funcionaba el Estalvi Ètic y después de ese primer vídeo y pudiendo ver lo que se hacía desde dentro, tocándolo con mis propias manos, fue cuando decidí abrirme una cuenta del Estalvi Ètic simplemente por intentar aportar mi granito de arena a ese proyecto. I transparent per l'existència d'un comitè ètic, un comitè que vigila l'eticitat de les subvencions i dels finançaments. Sí, jo conec perquè durant un any i mig vaig ser representant en el comitè. El que me va més entusiasmar del comitè ètic era la seva transparència i sobretot de que quan sortien sempre sortíem amb un somriure perquè veien que nosaltres estàvem gràcies, evidentment, no nosaltres, sinó gràcies a l'aportació d'estalviadors. Podríem ajudar a molts de projectes que tindrien moltes dificultats possiblement a través d'altres tipus de finançaments. Jo crec que una de les coses que hem de destacar al llarg de 25 anys és que totes les donacions que s'han generat a través de l'estalvi ètic, tots aquells recursos que hem pogut generar en l'activitat de l'estalvi ètic han estat fets per clients de Colònia. I això jo crec que s'ha de tenir molt en compte perquè no és Colònia que fa aquestes aportacions, els fan clients de Colònia. Caixa de Colònia sempre ha estat de vora l'altra senalla
en moments de necessitat, quan l'altra escenari no tenia altres finançaments, i després, ara ja fa molts d'anys que, sobretot, les subvencions de l'estalvi ètic estan destinades a potenciar, mantenir el que és la visibilitat d'un comerç just des de la botiga. Quan va ser la pandèmia, va ser el col·lectiu amb els que treballa la FEIAP més necessitat. Va haver menys oportunitats de feina i aquests joves van tenir unes dificultats molt grosses per poder arribar a final de mes i cobrir necessitats bàsiques. Caixa Colònia, conscient d'aquesta situació i aquest estat de necessitat, urgent i especial, nos va donar una ajuda especial per poder cobrir i ajudar aquests joves. És un menjador social sense cuina, però tenim grup de voluntaris que ens fan el menjar. I gràcies també a la furgoneta que l'Estalvi Ètic ens va ajudar, que nosaltres podem continuar anant a cercar tot el menjar calent, perquè tenim cases isotèrmiques perquè se mantengui, a fi que en arribar al menjador només posam dins bosses, dins fiambreres, tot el que ens donen i el que nosaltres donem a partir de les 4 fins a les 6, més o manco, a tots els que venen. I van passant fins a arribar a 240, 250, això quasi cada dia. Hem construït un pis nou de zero en els porxos que tenim a dalt aquí a l'entitat i hem fet un pis supervisat i gràcies a el que és l'estalvi ètic hem tingut la gran sort de poder acabar d'equipar en tot el mobiliari que ens feia falta. Vam poder comprar un forn de ceràmica, per coure la ceràmica, perquè tenim un taller ocupacional de ceràmica i així podem coure tota la ceràmica que fan per després poder vendre. En les subvencions que ens arriben, tenint un centre d'aquesta magnitud, sempre ens fa falta coses, o bé mobiliari, tallers per usuaris per intentar retrasar la malaltia, que això és molt important, l'estimulació cognitiva. Hi ha hagut anys que també en la cursa solidària que fem cada any per al Dia Mundial, que això ajuda a donar a conèixer el que és l'associació, ja no només a Pollença, sinó arreu de Mallorca. I totes aquestes ajudes sempre són ben rebudes. Nosaltres tenim, per una banda, una pòlissa per poder atendre i ser respectuós en les demandes que ens demanen els proveïdors en temes tant de cultura com en temes relacionats amb compra de llibres o en temes de pagar en els que actuen i poder donar també uns sous dignes a les persones que se vinculen al nostre treball. Per tant, tenim aquesta pòlissa. Evidentment, també tenim un préstec, el qual aquest préstec ha format part per poder invertir en aquest local i donar-li aquesta qualitat. Siempre ha sido una entidad que nos ha apoyado a nivel de préstamos, cesiones de crédito, que esto es bastante importante porque lo que nos hacen es adelantarnos las subvenciones, que normalmente las cobramos un año después, entonces así podemos seguir trabajando. Luego también nos han ayudado con préstamos para poder mejorar las instalaciones, reformas, y es una entidad que siempre ha tenido en cuenta nuestras necesidades y nos han escuchado bastante. La nostra entitat d'operativitat, diguéssim, és Caixa Colònia. I després, Caixa Colònia cada any treu unes línies d'ajudes i ha participat en moltíssimes coses. Ha participat en diferents edicions de publicacions, ha participat en algunes exposicions, en algunes activitats, que de vegades és difícil trobar suport a la banca convencional, no? I a Caixa Colònia de vegades la pots trobar i en unes condicions bones que permeten que aquestes idees se facin realitat. Per tant, jo crec que això també és una contribució que hi ha que valorar. Des dels inicis, l'estalvi ètic ha tingut una progressió molt important i molt positiva. Si xerrant de xifres, en aquests 25 anys s'han concedit més de 5.000 operacions de finançament, préstecs i crèdits per un import de 240 milions d'euros. I si xerrant de la part solidària, estem xerrant de que hem col·laborat en més de 2.000 projectes d'entitats socials per un import de 3,5 milions d'euros. Aquesta iniciativa fa 25 anys era molt desconeguda. A dia d'avui no podem dir que sigui ja tan desconeguda. Això demostra que el client està interessat en saber on se destinen els seus estalvis i què se fan els seus deures. I quantes persones som? Ja som de 8.500
persones, clients de l'estalvi ètic. Van ser pioners, però per desgràcia continuen sent el que representam aquest tipus de banca a les Illes Balears. I persistir amb aquesta iniciativa, fer-la viable, fer possible que això encara continuï, crec que és un gest important de dignitat d'un poble i diu coses molt bones de los que són els clients de l'estalvi ètic de Colònia.